Flow 100%. El dia de Reis, el primer vídeo de l'any, i hem triat el millor corriol de Girona, ara mateix, el més famós, el Nou Badis, es surt aquí. Metros fa 2 anys poder que està obert, aquest d'aquí dalt, i l'altre... Obert però que no sabia ningú. Ara gravarem amb aquest senyor davant, jo intentaré seguir-lo darrere, i ja veureu quin flow que té això. Iu! Nou Badis! Guapo, guapo, brutal, nen. Això sí que és una baixada guapa, tio.
Molt ben parit. Molt top. I què he encarat aquí? Un tipi? Què és això? Vaya tela. Sí, va. Molt guai, molt guai. Els dos d'aquí vaig compensar que si jo tu seria primer, està de puta mare Està encara. molt bé, està molt bé. Trepitja els dos de dalt. Què, avi? Guai o no? Risc zero. Flow 100%. Correcte. Disfrutada 100%. I tomar pel cul.